Hola, estem en un nou vídeo en les obres del Camp Nou de Lego nostres. Bueno, Lego és una altra marca, una marca xina, Xina. una marca xina, Té que xinesa. quedar així. No sé quantes peces té, però és una locura. Portem un munt de dies fent aquesta meravella de la tècnica. Tot el camp és un clam. Som la gent blaugrana. I què més va? Jo no sé més. Tant sabal d'on venim, si del sud o del nord. Adeu, amics! Doneu-li a like! Doneu likes i subscriviu-vos al canal Si no, exclusivament. aquest vídeo no el podreu veure. Ai, tant. Visca Barça! Vinga, visca el Barça. I l'Espanyol també, perquè és de Catalunya, també. I tots els altres equips també, Visca Barça! Però que guanyi el Barça millor. Adéu.